Ha començat la temporada de platges que durarà fins al 15 de setembre. Els ajuntaments estan especialment amoïnats perquè l'ACA no netejarà l'aigua de les platges i per això preveuen que s'haurà d'actuar més a la sorra perquè arribarà més brutícia. 30 socorristes vigilen des d'avui els 8 quilòmetres de platja de Tarragona. Al davant tenen 3 mesos de feina i els banyistes ja han començat a gaudir del mar i de la sorra, una sorra que l'Ajuntament haurà de netejar més sovint, ja que per primer cop i a causa de les retallades l'Agència Catalana de l'Aigua deixa de netejar el litoral. Per l'Ajuntament de Tarragona aquesta és una molt mala notícia, que a més repercuteix en allò que sempre diem que hem d'acabar assumint serveis que no són nostres, i en aquest cas no és que haguem d'assumir un servei que no és nostre, però sí que haurem de reforçar la neteja de la sorra. Amb moto o bicicleta, 8 agents de la Guàrdia Urbana s'encarreguen de la vigilància a les platges. També actuaran quan els socorristes els ho demanin, com per exemple per evitar que sobretot adolescents saltin des de les roques. Salten de llocs on hi ha poca profunditat i llavors és perillós. Nosaltres els avisem, insistim a més que és perillós i li diem al fons que hi ha, però hi ha moments que no fan cas i llavors en aquests moments que no sabem com solucionar, doncs cridem als nostres companys de la Guàrdia Urbana i llavors ens col·laboren amb nosaltres traient, denunciant-los, fent el que faci falta. L'acampada lliure o portar animals de companyia a la platja pot suposar una multa de fins a 750 euros.